Ei, què tal estàs? Avorrit, potser? No, home, no. No. Fem un joc de màgia, farem un joc de màgia. Llegeix-te les instruccions, jo et trucaré. I aleshores per WhatsApp només tens que tenir el telèfon, el mòbil, i el WhatsApp i la videocàmera, la càmera connectat. I aleshores jo et trucaré, farem una videoconferència, jo et faré un joc de màgia. Bueno, el farem entre tu i jo, participarem els dos, tu per exemple adivinaràs una carta o alguna cosa així, i així ens distraurem una mica els dos. Llegeix-te les instruccions a la meva pàgina web, www.xemaamics.cat xema.cat, amics, i aleshores allí tens les instruccions i doncs veuràs d'enviar un correu, etc. Jo trucaré, no té cap cost, evidentment, ho farem així per divertir-nos una estona durant aquests dies, la Pasqua i tot això, i mentre es duri aquest confinament, i segur que ens en sortim i ens divertim molt. Per exemple, imagina't que tenim aquí doncs aquesta capsa, aquí no hi tenim res, això és un dau, veus que tenim un dau aquí que no hi ha res, i aleshores ens concentrem en el dau, si nosaltres ens concentrem en el dau de forma forta, ens concentrem, fem així. Què ha passat amb aquest dau? Que se'ns ha convertit en molts daus petits que cauen aquí damunt de la mà. Ei, mira-teu i espero que m'enviïs el missatge www.xema.cat. Adéu-siau, a reveure, ens sortirem, sí home, sí, no et preocupis.